Buenos días a todos y a todas. Soy Cristina Serrano, presidenta de la Junta Directiva de Teatro Academia, y me acompaña aquí Mary Notario, que es la gerente del teatro. Ante todo, quería daros la bienvenida a esta presentación oficial de la nueva temporada del Teatro Academia. Para nosotros es un momento especial, porque podemos compartir con vosotros toda la visión, la pasión que ponemos en este proyecto que impulsamos y en los espectáculos que derivan de este proyecto. Como os explicarán a continuación, esta temporada tiene varios hitos importantes que nos ilusionan y que creemos que os gustarán. Este teatro en su día nació gracias a la voluntad de Elsa Peretti de crear un espacio que apoyara a las artes escénicas. Ella, además de ser una diseñadora de joyas y de objetos muy buena, excepcional diría yo, era una gran filántropa convencida, y quiso apoyar el arte en muchas de sus manifestaciones o disciplinas. Este teatro sigue contando con el apoyo de la Fundación Nando y Elsa Peretti de la Universitat de Cataluña, y creemos que por todo ello merece un reconocimiento especial la persona de Elsa Peretti. Por último, quería agradecer a todo el equipo del Teatro Academia, la gerencia, los directores artísticos, la junta directiva y todo el staff que colabora y que nos ayuda, por toda la ilusión, el esfuerzo enorme y la dedicación que han puesto en este nuevo proyecto. Y a vosotros, los medios de comunicación, os quería agradecer la importantísima labor que hacéis de difusión de la cultura, que desde mi punto de vista es muy relevante y es imprescindible para nuestra sociedad. Muchas gracias y paso la palabra a la gerente Mary Notario. Moltes gràcies, Cristina. Bon dia. Moltes gràcies a tots per ser avui aquí. Avui és un dia especial. Com deia la Cristina, no només presentem la temporada 25-26, sinó que encetem un nou projecte, una nova etapa del Teatre Acadèmia amb un nou equip de direcció artística. Com ens ha explicat la Cristina, la Fundació Nando i Elsa Peretti renova la seva confiança en el nostre projecte i per primer cop impulsa un projecte triennal que ens permet treballar amb un horitzó temporal més llarg. Realment és un luxe comptar amb aquest suport que ha fet i farà possible i tirar endavant aquest meravellós projecte. Agraeixo de tot cor la feina de l'Stefano Palumbo, la Gemma Sala, la seva complicitat i recolzament. Ells han estat presidents de l'Associació Civil Teatre Acadèmia i un vincle directe amb la Fundació Nando i Elsa Peretti. Sense ells, res d'això seria possible. I per mi és un luxe comptar i encetar aquesta nova etapa amb la Cristina. I ara m'agradaria passar una mica de balanç d'on venim de la temporada passada. Tanquem la temporada on van venir 10.869 espectadors, amb un 80% d'ocupació, 12 punts per sobre la mitjana del sector, les sales de menys de 200 localitats, i 8 punts per sobre de les sales d'on el Teatre Batega, on el Teatre Acadèmia és soci fundador. 3 dels nostres espectacles van estar per sobre del 90% i destaquem Pura Passió, que va aconseguir un 100% d'ocupació, i 2 premis de la crítica, un d'ells pel millor espectacle de petit format. I ara sí, també comentar que els abonaments s'han incrementat amb un 29%. Gràcies públic, gràcies companyies i gràcies equips per fer-ho possible. I ara sí, tinc el gust de presentar-vos aquest nou equip de direcció artística, el Guido Torlonia.
temporades, ha portat la direcció artística fins ara i no podia ser una altra... Quantes temporades? 8 temporades, sí. I no podria ser d'una altra manera per seguir créixer junts. El Fernando Soya, que fa un pas endavant, acompanyant el Guido com a assistent a la direcció artística. Moltíssimes gràcies per la feina feta i benvingut a la direcció. I incorporem a l'Enrico Llanero, que portarà tota la part internacional, que és un luxe tenir com nosaltres. Un projecte amb moltes novetats, us explicarà en tenir res, però que alhora manté allò que ens ha fet arribar fins aquí. Un dels objectius principals del Teatre Acadèmia és seguir recolzant i donant suport a la creació. Totes les companyies que passen pel Teatre Acadèmia tenen a la seva disposició una setmana, farem les nostres activitats i tenen una setmana de residència al teatre, juntament amb el suport de premsa i comunicació. Per una altra part, aquest projecte nou que encetem es distribueix la part de producció amb una producció o dos pròpies a la temporada, com en aquest cas, 3-4 coproduccions i 2 projectes nous, TAC internacional i un que em fa especial il·lusió, el Saperetti Days, dedicat a la nostra mecenes. Ja estem per acabar. Vull donar les gràcies als mitjans que ens acompanyen avui, a les companyies que compartirem aquest viatge junts, als professionals que han passat pel Teatre Acadèmia i l'han fet arribar fins aquí i al nou equip del Teatre Acadèmia i el nou projecte. Per una altra part, s'ha fet un esforç titànic des de l'equip de comunicació i tenim una nova imatge visual que la podeu veure al pati i una nova web que aquí veureu un tastet que ja la teniu visible. Hem intentat mantenir l'esperit del Teatre Acadèmia fins ara i donant-li un punt on es respiri aquesta nova etapa. I ara ja sí, passo la paraula a aquest meravellós equip de direcció artística perquè us expliquin el nou projecte i perquè juntament amb aquestes meravelloses companyies ens expliqueu la temporada. Gràcies. Buen día a todos, gracias Mary. Me alegro de estar sentado aquí otra vez después de muchos años. Son más de 11 porque en 2013 el Saperetti me llamó para proponerme de dirigir una obra, un monólogo al galop, que fue un grande éxito con la maravillosa Carmen Elías, y después de esto muchas cosas, desde entonces han pasado muchas cosas. He encontrado y trabajado con muchos actores, artistas, técnicos, fenomenales todos, y he empezado a conocer desde dentro la escena teatral de Barcelona y eso es un regalo muy grande. Y durante 8 temporadas he tenido la oportunidad y la responsabilidad, el honor de hacer la dirección artística del Teatre Academia. Y por eso quiero dar las gracias a la Fundación Nando y el Saperetti, y entre otros, sobre todo a uno de los directores, a Stefano Palumbo, que siempre estaba muy cerca de todas las actividades del Teatre Academia. Y también él, cuando ha fallecido el Saperetti, ha defendido y luchado para que el teatro siga, y estamos todavía aquí, después de 4 años que él no está. Y también nos animó a nosotros para pensar y proponer un nuevo proyecto. Y así aquí estamos, gracias a Stefano también. Y aprovecho para felicitar a Cristina Serrano, la nueva presidenta de la Junta del Teatre Academia, y seguramente nos apoyará de cerca en esta nueva fase del teatro. Gracias, Cristina. Gracias a ti. Como podéis ver, empieza una nueva etapa y para afrontarla cuento con una excelente compañía.
A mi lado, Fernando, que todos conocéis, es para la prensa, es el responsable de la prensa del Teatro Academia, pero Fernando enfrenta el trabajo con grande pasión. Va a ver todos los espectáculos, está siempre presente, y no solo en Barcelona. Cuando puede viaja y va a ver las novedades teatrales, lo que es más interesante al extranjero. Y así hemos pensado, nos parecía la mejor opción para ser parte de la dirección artística, porque mejor de Fernando no puede ser. Y otra cara que conocéis, que hace parte de la familia del Teatro Academia desde unos años, Enrico Giagnello, actor, director y autor de grande éxito, y ha traído nuevas energías y nuevas ideas, y él va a hablar de esto, pero tiene una propuesta de un proyecto internacional, y gracias a Giagnello por estar con nosotros. Pero antes de ceder la palabra a mis colegas, quiero decir que, como en la cocina, cuando uno prepara una receta, si no hay los ingredientes adecuados y de mejor calidad, no puede funcionar. Y nosotros italianos estamos muy atentos a la gastronomía. Y así todo esto, toda esta nueva fase, no podía ver la luz sin la ayuda preciosa de Mary Notario, que estaba con nosotros en la supervisión de este proyecto, siempre presente con su experiencia y profesionalidad, y a todo el equipo del Teatro Academia. Así, gracias por estar a mi lado desde 8 años. Muchas gracias. Paso la palabra a Fernando y Jo llegiré directament per anar una mica més ràpid i no deixar-me res, així que també parlin les companyies el més aviat possible i tingueu tot el temps. Llavors, ja perquè ens repetirem una mica i intentaré acotar, en el meu cas també he de començar pels agraïments, i jo també he d'anomenar l'Stefano Palumbo, que em va venir a buscar fa una mica més de 4 anys i literalment em va obrir les portes d'aquest teatre i em va donar a conèixer, la seva impulsora i mecenes. Sense ell jo us dic segur que no estaria aquí avui. I per extensió a la Gemma i Cristina pel vostre acompanyament constant. En el meu cas, la Mary parlava de reconeixement per la tasca feta, i aquest és el meu principal agraïment, perquè si bé és cert que la feina està feta, també és cert que aquest reconeixement podria no ser-hi. I per això també vull agrair-li el Guido, la confiança, l'escolta i la generositat, com ha fet ara per evidenciar la feina compartida al llarg d'aquests anys. És cert que recompensa una etapa nova, i també és cert que és resultat i alhora continuació de tot el que m'ha portat fins aquí. Això no ho he fet sol, i per tant vull mencionar també la resta de l'equip amb qui he compartit aquests anys, especialment a l'equip actual. No us veig, però Vinyet, Anna, Lluís, Víctor, Xavi, en conjunt m'heu ensenyat o ajudat a recordar que un projecte no només s'aixeca sobre el paper, sinó que les funcions es tiren, es miren, es comuniquen, es veuen i sempre formen part d'alguna cosa més gran. Això em recorda una de les últimes rèpliques que vam poder escoltar sobre aquest escenari la temporada passada, amb Massília, on un dels personatges, optimista de mena, deia alguna cosa molt semblant a "jo crec que les persones poden ser éssers de llum capaços de fer coses meravelloses, per això expliquem aquesta història". I sí, per això ho fem, aquesta i totes les que vindran, i ara us explicareu. I sempre al capdavant, la Mary, l'hem presentat com a gerent, ho és, i molt més, que sempre t'ho dic, hauria de ser la coletilla, perdó, pel castellanisme del teu càrrec, per fer-me i fer-nos tocar de peus a terra i alhora acompanyar-nos en el camí i en el meu creixement, pels consells, l'escolta, la paciència, per aportar i compartir tot el teu coneixement previ del sector i dels professionals que en formen part. Moltes i molts d'ells han arribat a aquest teatre gràcies a tu, però és claríssim, i per ajudar-me i ajudar-nos a fer que aquest projecte triennal sigui una realitat i avui el puguem estrenar. Totes aquestes persones que he anomenat juntes hem pogut demostrar d'alguna manera que el mateix escenari on Isabella Rossellini ha explorat les similituds genètiques entre humans i animals pot ser testimoni de la feina de 2 intèrprets gairebé novells que jugaven només amb 8 pantallassos d'escenografia, que una dona, també actriu, pot denunciar una evidència personal d'abús sobre les mateixes fustes que s'han convertit
en una roller disco on es patinava a ritme de Xanadu, o que una platea a 3 bandes com aquesta pot acollir una bogeria en forma de musical que apropava Mozart a la nit que Maciel va guanyar Eurovisió. No només que això convisqui, sinó que conformi una línia de programació i sí, també una línia artística. Aquest punt em serveix per començar, amb l'explicació del projecte. Sens dubte, crec que el Teatre Acadèmia gaudeix d'un privilegi i alhora té una responsabilitat. Sense el suport que rebem per part de la Fundació, això no seria possible, o no seria, o segur que no seria igual, i crec que és la nostra i també la meva responsabilitat ser transmissor d'aquesta peculiaritat i fer-la arribar a una mostra tan representativa com sigui possible de la realitat del nostre sector. La meva manera de fer-ho serà a través de la programació, en el meu cas la branca centrada principalment en l'escena catalana. Jo soc d'aquella mena de directors artístics, i no diré noms per respecte a la seva experiència, que no són directors escènics o intèrprets, i ja puc afirmar que jo no dirigiré ni interpretaré cap espectacle. El meu valor afegit, crec, i alhora complementari al dels meus companys és precisament l'amplitud i obertura de mires, una visió panoràmica de tot allò que s'ha vist principalment als nostres escenaris i que abasten ja 30 anys dels 41 que tinc com a espectador, públic, crític, programador i ara director artístic. Llavors, voldria ser un transmissor d'un privilegi que volem compartir amb les companyies i espectacles, situant-les al centre, ja que com veieu amb els exemples que us he donat i amb els que ara presentareu, és com més i millor es pot traduir i explicar la meva tasca i compromís amb aquest projecte. Llavors, podem definir el projecte a través de 3 grans eixos transversals integrats, això serveix també per les franges de programació i alhora interrelaciona la tasca de tot l'equip de direcció i direcció artística. El primer seria programació de dramaturgia contemporània, especialment de nova creació. Per tant, quan hem triat molts dels projectes, ha sigut prèvia l'escriptura del text, cosa que permet també que l'autoria formi part d'aquest procés de creació des del moment zero. Intercanvi entre disciplines i dins un mateix espectacle, també entre festivals i equipaments diversos, també intercanvi i convivència entre professionals, diguem-li joves, novells, emergents, amb altres professionals consolidats amb llarga trajectòria, salts coneguts en la direcció, per exemple, intèrprets consolidats en el camp, diguem-li, zona de confort de l'interpretació, o entre diverses disciplines que s'uneixen en forma d'espectacle. I el tercer eix ens permet fer valdre la inversió tècnica que es va fer l'any 2020 per dotar el teatre de tot un equipament preparat per l'escena multimèdia digital, ja que els espectacles que ho necessitin, perquè forma part de la seva naturalesa, trobaran en aquest teatre un gran aliat. I ja per acabar, en el cas de l'escena catalana, que és la meva branca de programació, la transversalitat es representa un projecte que reforça una identitat pròpia, individual com a teatre, i alhora mostra compromís amb xarxes de col·laboració, com per exemple en el Teatre Batega, en som membres fundadors i per tant impulsors de convocatòries com la de textos i projectes i altres que us anunciarem pròximament. I un clar exemple és que Guatete, una de les 3 propostes triades en la darrera convocatòria, ha sigut el tercer espectacle més vist de la temporada passada, arribant, com deia la Mary, al 90% d'ocupació mitjana. I ara sí, després de tot això, doncs ho passaré a Enrico, que us explicarà més detalls del projecte. Doncs bon dia, jo ho provaré a fer en català, no sé si ho aconsegueixo, si no ho aconsegueixo passaré al napolità, així m'entendré. Per què us ho dic això? Perquè vaig passar l'últim any i mig de la meva vida muntant un documental sobre la història d'Elsa Peretti, les escenes d'aquest teatre i la senyora que va construir físicament, diria jo, i em vaig adonar que aquesta senyora havia fet de la barreja lingüística la seva pròpia llengua. Tot ho deia en català, barrejat amb el fiorentino, l'italiano, l'anglès, el català, el castellà, tot junt. I la gent l'entenia perfectament. Per què? Perquè hi havia evidentment un cor molt fort parlant, més que una llengua. Per què us dic això? Perquè hem treballat aquest any justament amb aquesta idea. La Elsa Peretti va dir, quan em van dir, i ho va dir en una entrevista, que li agradaria que aquest teatre treballés el concepte d'identitat. Ara, aquest concepte, és clar, és un concepte en aquests dies important, perillós, a mi em fa molta por, per exemple, perquè és un concepte darrere del qual s'amaguen moltes coses
lletges i dolentes. I llavors hem treballat en aquest concepte d'identitat i hem intentat fer 3 eixos temàtics pels 3 anys del projecte. Fins aquí s'entén, no? El que dic. Sí, molt bé. Si no, vull dir que no t'ho una altra vegada. Aquests 3 eixos són agafar la paraula identitat que ens va proposar, a la seva manera, Elsa Peretti, que també va proposar una identitat artística molt forta a través de les seves joies, a través de la seva manera de treballar les joies amb els artesans, amb els designers, amb Tiffany's i amb... Agafar aquest concepte d'identitat artística molt fort i obrir-lo d'alguna manera durant els 3 anys en 3 facetes, com es diu faceta? Facetes. Facetes, igual. Sfumature, en italiano, diferents. La primera paraula, que serà l'eix temàtic del primer any, és la paraula ipseitat. Què vol dir la paraula ipseitat? La paraula ipseitat vol dir la formació d'un mateix en la comparació amb els altres. Vol dir adonar-se de ser una persona única en el món, que té una genialitat, una cosa que va amb els seus genes, però per adonar-se d'això necessita una confrontació, necessita fer una comparació amb els altres. Doncs el primer any treballarem el concepte d'identitat, però a partir d'això, del concepte d'ipseitat. Aquesta ipseitat, no ho transformaré això en una lesió filosòfica perquè no soc capaç, però aquest concepte d'ipseitat no només és un concepte que es fa entre persones, no? Es fa també amb allò com vius, amb la casa que tens, amb els amics, amb els enemics, amb la gent que tens a prop, la gent que tens lluny, amb el món que t'envolta d'alguna forma i amb l'experiència que tu treus d'aquest món. El segon any passarem al lemma central, que és identitat, per arribar al tercer any, potser, a la idea de persona. Però en persona també jugarem una miqueta, perquè intentarem arribar a la idea de persona jugant amb la idea de màscara, perquè com sabeu la paraula persona es feia servir antigament per dir persona humana, però a la vegada màscara. I llavors aquest és el lloc adequat per fer aquest projecte, per fer aquest recorregut, per passar de la màscara a la persona i de la persona a la màscara. Per què hem escollit aquestes 3 paraules? Perquè ens agradava la idea de donar un marc narratiu als 3 anys, que no fos només per nosaltres, que no fos només afegir informacions narratives que cada espectacle aporta, sinó posar tot això en un marc narratiu de 3 anys. Què vol dir un marc narratiu? Vol dir un marc dins del qual aquesta comunitat que es reuneix al voltant del Teatre Acadèmia es pot a poc a poc reconèixer, ho pot discutir, pot estar d'acord, pot no estar d'acord, però que va formant això mateix, no només un afegir informacions, sinó construir una història. Ens agradaria la idea de treballar amb una comunitat i no amb una community, per exemple. Perquè una community és un concepte comercial i nosaltres ens agrada pensar que estem encara en un costat artístic i humà. I llavors ens agradaria formar una comunitat, que ja està formada, perquè aquest teatre ja fa anys que existeix, però reforçar-la més. Llavors treballar una comunitat i no una community, on no som només usuaris, amb una contrasenya potser per entrar, sinó on som persones que aporten una experiència, com creadors però també com a espectadors. Veureu també que als espectacles de la temporada hem intentat trobar una paraula que ens pogués connectar amb el tema central, sempre per aquesta mateixa raó, trobar un marc narratiu de tot el projecte. Per què? Perquè jo penso, jo vinc d'una ciutat que és Nàpols, on la part aquesta que li diem mitopoiètica, de crear històries, és potser una mica massa fort. Tothom té històries per contar, cap persona té una història privada, qualsevol història privada es converteix en història pública perquè sempre hi ha un veí que t'està mirant d'un balcó. Però aquest marc narratiu, jo me n'adono des que fa 20 anys més o menys que freqüento Barcelona,
aquest marc narratiu li dona als artistes i a la comunitat artística una energia molt forta, molt també, com es diu en català, conflictiva, però a la vegada molt forta. I llavors ens agradaria que dintre d'aquest marc narratiu tothom es trobés bé, com si fos a Nàpols. Això. No, esto és broma. Passo a això, no? Sí. M'han d'ajudar perquè si no em perdo. Passo a la línia internacional. Doncs, per fer tot això, porque también hay un momento que tengo que decir, bueno, ¿quién se quiere levantar? Que se levante, pero no me acuerdo bien dónde está. Per fer tot això, encetarem una nova línia internacional. Aquesta nova línia internacional, aquest primer any, serà bàsicament en Itàlia i entrem en col·laboració amb un nou projecte que està començant en aquest moment en Itàlia amb teatres nacionals que es diu Nova Dramaturgia in Rete. Els teatres que participen en aquest projecte són teatres molt importants, són teatres nacionals que tenen una sala petita. I llavors serà el Teatre Stabile di Palermo, il Teatro di Trieste e il Teatro di Genova durant el primer any. Els propers anys s'afegiran més teatres italians i l'únic teatre que no és italià és el Teatre Acadèmia de Barcelona, que entra en el projecte. Que com es fa això? Es farà, després us direm concretament quins espectacles, però alguns espectacles italians d'aquests teatres vindran aquí al Teatre Acadèmia de Barcelona i algunes produccions nostres aniran a Itàlia, als teatres que us he dit. També tindrem un teatre de Nàpols que es diu Casa del Contemporáneo, que serà el nostre teatre partner de tota la temporada, amb qui coproduirem els espectacles. Les produccions nostres seran coproduïdes amb el teatre Casa del Contemporáneo. Per situar-vos, Casa del Contemporáneo és un teatre molt petit que està al centre de Nàpols, més o menys gran com aquest teatre, però és el teatre on, a partir dels anys 80, va sorgir tota la nova generació d'artistes que ara coneixeu, que tot el món coneix, que són Mario Martone, Toni Servillo, Coppa Volpi Venezia fa 3 dies, Paolo Sorrentino, Enzo Moscato, uns quants actors i escriptors van començar en aquell teatre, així de petit, amb l'única diferència que al voltant seu, quan el van obrir, hi va haver un megaterremoto. I llavors Nàpols estava completament en runes. I aquell espai va ser un espai molt energètic. I llavors Teatre Acadèmia i Casa del Contemporáneo seran partners durant el primer any d'aquest projecte. També, clar, treballarem per ampliar aquesta xarxa en els propers anys. Intentarem obrir-nos és que no tenim nosaltres tants en italià, no em surten. Intentarem obrir-nos també a altres països, estem pensant en països més propers i més llunyans, i en aquests països estem enviant a Fernando per veure espectacles, com us ha dit la Mary, acaba de tornar de Nova Zelanda per veure si podem fer. És veritat. I doncs això és una miqueta el projecte internacional. Sí, ara marxem, quan comença la temporada. Ara passarem a parlar, gràcies, i ara passarem a parlar d'aquesta temporada 25. I segueixo. Ok. Doncs com us deia, treballarem amb aquests teatres italians. Aquests teatres italians, el projecte es diu Italia al TAC i el TAC a Italia. Todos mediterráneos. Puestos. Y todos puestos, exacto. Exactamente. Como Barcelona. Y Italia al TAC y el TAC a Italia también puede trabajar como puede ser un trabalenguas, si por la mañana os queréis levantar un poco. Italia al TAC y el TAC a Italia. El primer espectacle que vindrà és del Teatre Stabile del Friuli Venezia Giulia de Trieste i és Argo, el 22 de febrer 2026. És una companyia important amb una directora que ha tingut molt èxit a Itàlia en els últims anys, que es diu Serena Sinigaglia, i tracta d'un tema bastant fort per a aquella població que viu allà al costat de l'ex-Iugoslàvia i del que ens parlen en un vídeo, em sembla, no?
com veig aquí. Sí, doncs ara hi ha un video. Il viaggio in macchina di una famiglia tutta femminile, composta da 3 generazioni, una figlia, una mamma e una nonna. Un viaggio che parte dalla periferia un po' anonima di una città italiana e ha come destinazione Pola, in Croazia. Pola è la città in cui è nata la nonna nel 1940, quando era ancora territorio italiano. Dopo la seconda guerra mondiale i confini sono cambiati. La nonna, bambina, ha abbandonato la città in un esodo che ha coinvolto quasi 300.000 persone. Nel piccolo abitacolo della macchina quindi il presente si mischia con i ricordi del passato. Le parole dette si mischiano con i pensieri taciuti, tenuti nascosti l'una all'altra. L'affetto che le lega a volte si mischia con il rancore e i sorrisi si mischiano a qualche lacrima. Dopo varie peripezie, le 3 donne finalmente raggiungono il confine e arrivano nella vecchia casa d'infanzia della nonna. Scendono dalla macchina. Sono tutte e 3 un po' cambiate durante questo viaggio, sono più leggere, hanno avuto il coraggio di abbandonare quel viaggio, qualche peso che le opprimeva. E lì, fra i ruderi della vecchia casa, finalmente incontrano Argo. Chi è Argo io non ve lo dico, lo scoprirete vedendo il nostro spettacolo. El segon espectacle que vindrà es diu Stand Up for Judah i és del Teatre dello Stabile di Palermo, que és l'impulsor d'aquesta red de dramatúrgia. És un teatre històric molt important, per no sé qui el coneix, el Teatro Biondo de Palermo, que té un director nou. M'agrada dir una cosa, amb aquest director que es diu Valerio Santoro, jo fa 20 anys vaig dirigir un teatre a Itàlia que es deia Sempre Aperto Teatro Garibaldi, que era un teatre que es va tancar amb el terratrèmol i el vam tornar a obrir nosaltres. I aquest noi vivia allà, en aquesta ciutat, i en aquella ciutat, en aquell teatre, vam fer una lectura, per exemple, de Gomorra, de Roberto Saviano, i Roberto Saviano va vindre allà a la lectura i se'n va anar amb la policia perquè hi havia camorristes a la sala. I aquest senyor, Valerio Santoro, també hi era, i ara és director d'aquest teatre, no hi era com a camorrista, hi era com a actor i director. I ara és director d'un dels més importants teatres italians. Ells vindran aquí del 27 de febrer a l'1 de març del 2026. I després hi haurà el tercer espectacle, que es diu La trajectòria calante, del Teatre Nacional de Gènova, del 17 al 19 d'abril del 2026, i ens parla això d'un esdeveniment que va ser molt fort per tota la població italiana i els de Gènova particularment, que, no sé si us recordeu, que va caure un pont. I era un pont molt llarg, molt important, que connectava la ciutat amb la resta d'Itàlia. I aprofito d'aquest moment per donar-li les gràcies també a Davide Scoglio de l'Institut Italià de Cultura, que ens donarà un suport important per fer tot el projecte. I abans parlava amb el Davide i ell em deia que per ell personalment va ser una gran tragèdia perquè ell ve de Gènova i va passar moltes vegades per aquell pont. Les nostres produccions que aniran a Itàlia seran 2 i són Pinocchio i Isidoro. Pinocchio es diu exactament Pinocchio o l'espectacle de la paternitat, i Isidoro és un altre espectacle del que ens parlarà ara, d'aquí poc, en Pau Miró, amb qui el farem, qui el dirigirà ell. Jo us parlaré breument de Pinocchio. Aquests 2 espectacles, com us he dit abans, seran coproduïts amb la Casa del Contemporaneo. Ràpidament, per què Pinocchio? Pinocchio, imagino que el coneixeu més o menys, o potser tothom coneix la versió de Walt Disney, que és una versió com edulcorada, molt dolça. Pels italians, Pinocchio és una història fosca, bastant negra, i nosaltres, jo volia treballar aquest text intentant una mica estudiar la relació entre un pare i un fill, però aquest fill no existeix, perquè com sabeu Pinocchio no és més que un tros de madera, un tros de fusta, i llavors tot està en la ment d'aquest pare. I tornem una miqueta al tema central, que és el de la ipseïtat. Aquest pare necessita un fill per fer el pare i aquest fill necessita un pare per ser fill.
El que passa és que no surten, com en la història original, no sortiran per mi del taller de Geppetto. Tot passa dintre d'aquest taller i tot és un espectacle que Geppetto està fent pel seu fill i per sentir-se una miqueta menys sol i una miqueta més pare. Tenim 2 vídeos dels actors que el faran. L'actor principal és Moreno Bernardi, que coneixeu molt bé, i per primera vegada crec que està al Teatre Acadèmia dirigit per un altre director, no ho sabria dir, però sí, ha acceptat aquest repte i no només dansarà, sinó que també actuarà juntament amb Luciano Saltarelli, que és un actor italià napolità, i jo crec que fan molt bona parella. Tenim un vídeo dels dos. Buenos días a todo el mundo. Siento no poder estar presente a la rueda de prensa. Estoy aquí para regalaros un pequeño vídeo, un pequeño mensaje sobre la producción de Pinocho. Un trabajo que me hace particularmente ilusión, un reto para mí, y me enfrento a ello con muchísimo respeto. Cuando Enrico me propuso la posibilidad de interpretar Pinocho, me lo pensé mucho. Tenía muchísimas dudas. Pinocho para un actor italiano es casi como interpretar la Divina Commedia de Dante Alighieri. No es una fábula para niños, es una reflexión para los adultos y hay que verlas como la gran posibilidad que tenemos de pensar en el mundo contemporáneo cuando nos enfrentamos a la posibilidad de poder crear otras identidades y cuánto amor le ponemos, sinceridad le ponemos antes de llegar al límite de la manipulación para poder sentirnos bien con nosotros mismos. Acepté porque la línea de dramaturgia de Enrico es particularmente original, única, interesante, porque estimo y he conectado enseguida con Luciano y porque los tres queremos darle muchísima importancia al teatro de la magia y de la poesía. Hola, soy Luciano Saltarelli y muy pronto estaré en Barcelona con una historia que todos queremos conocer, que es Pinocchio. Pero no es solo el cuento del muñeco que quiere ser niño. Pinocho es la historia de un hijo terco, rebelde, soñador, y yo seré todos los demás a su alrededor, la hada, el gato y el grillo, y sobre todo Geppetto. Geppetto es un padre que no tiene muchas certezas, pero sin mucha paciencia, y intenta mostrar a su hijo que la vida puede ser bellísima, pero a veces también dura. Y estoy realmente feliz y honorado de poder hacerlo aquí, en Barcelona, junto a un actor sensible y talentoso como Moreno Bernardi, y bajo la dirección inteligente y cómplice de un amigo como Enrico Ianiello. Es un espectáculo que habla de crecer, de equivocarse, de volver a empezar. Y en definitiva de ese oficio frágil y maravilloso que llamamos la paternidad. Gracias y hasta pronto. Pues sí, ho ha dit molt bé Luciano, es tractarà d'això, de trobar una manera d'experimentar la manera moderna de ser pare. Jo soc pare i sé que és un oficio avui complicat. I després del Pinocchio estarà aquí al Teatre Acadèmia de l'11 al 29 de març del 2026 i després se n'anirà a Itàlia, a Trieste, al començament d'abril, ara me'n recordo perfectament. Després tindrem l'altra producció del Teatre Acadèmia, que és Isidoro, del 15 d'octubre al 2 de novembre del 2025, i després se n'anirà a Itàlia, a Castellammare i Nàpols, i crec que s'afegiran 2 més, Mary, al novembre del 2025, i a l'abril del 2026 anirà a Gènova i Palermo. I d'això en parlarà finalment una altra persona, que és Pau Miró. Doncs bon dia a tothom. Em fa molta il·lusió participar en aquest projecte. He de ser sincer, l'Enrico és amic meu, però també soc sincer dient que el que diré ara és objectiu. Malgrat que sigui el meu amic i me l'estimi molt.
L'Enrico, molt breument, és el traductor dels meus textos a Itàlia, també ha estat director en algunes ocasions dels meus textos i actor, i ha convertit els meus textos sempre en èxits. I això li dona molts mèrits a l'Enrico, sincerament. L'Enrico, a part a Itàlia, a part de ser actor que treballa moltíssim, també és director i també participa a les sèries televisives, també ha dirigit sèries televisives, és un home tot terreny. I a més, escriu, i escriu molt bé. I ha escrit 4 novel·les, crec que 4 novel·les. La primera és aquesta, La vida prodigiosa d'Isidoro Ciclotín, que és a partir d'aquesta novel·la que farem aquest espectacle, Isidoro. És una novel·la que va fer molt d'èxit a Itàlia, no m'ho invento, mireu-la, googlegeu, stalkegeu i veureu que ha guanyat els premis més importants. És una novel·la molt especial, molt emotiva, no m'embolicaré molt, però és un viatge iniciàtic d'un nen de 10 anys que li toca patir el terratrèmol d'Irpínia, en aquella regió, era un terratrèmol als anys 80, molt important, i ell es va quedar sense els seus pares. La història explica aquest viatge iniciàtic, però ho fa des d'un lloc delicat, però no melodramàtic, sempre emotiu, amb humor, amb màgia. El personatge d'Isidoro, aquest nen de 10 anys, té una singularitat també, que és que quan va néixer, en comptes de plorar, que és el que acostumem a fer els mortals, va xiular. Tenia un petit defecte als pulmons, etc. i va xiular. I aquest petit defecte es converteix al llarg de la seva vida en un do prodigiós que li permet comunicar-se amb els ocells. I li permet crear un nou llenguatge, que fa un piuladiccionari, o no sé exactament com es diu, amb el qual es pot comunicar, crear un nou llenguatge, a partir del qual intenta fer una revolució. El seu pare, el pare d'aquest nen, és comunista i tots aquests ideals de la revolució els porta una mica de sèrie. El que passa és que passa el terratrèmol. I com molt bé diu la seva mare, la mare d'aquest personatge en un moment de la novel·la, diu només entenem les coses quan ens separem de les coses. I quan el personatge de l'Isidoro es separa de tot el que era la seva vida, es queda sense parla. I només es pot comunicar piulant, com els ocells. És màgic. I pot parlar i comunicar d'aquelles coses que a vegades les paraules, que els humans tenim aquesta capacitat de parlar, hi ha certes coses que no es poden expressar en paraules, però el xiular, el refilar d'aquest ocell, d'aquest nen de 10 anys, sí que aconsegueix parlar de coses que a vegades les paraules no són prou contundents per expressar-les. I acabo. Hi ha dues idees molt importants, molt poderoses en aquest text per mi. Una és què passa quan s'enfonsa allò que pensàvem que mai s'enfonsaria. Sí, això literalment, amb aquesta metàfora, amb aquesta història del terratrèmol, és molt entendible, però crec que tots ens ho podem apropar als temps en els que estem vivint. Una. I l'altra és aquest punt des d'on està explicat, aquest punt lúdic des d'on està explicat aquesta novel·la. Hi ha màgia, sentit de l'humor, emotivitat, parts incorrectes, parts surrealistes, és a dir, hi ha aventura també, hi ha joc. I crec que el joc en el teatre, en el nostre teatre, és molt important tenir-lo present. M'he enrotllat molt i no volia, perdoneu. Enrico, vols? Gràcies. Jo crec que serà per mi serà una experiència superimportant perquè aquesta novel·la va sortir fa 10 anys, va tenir molt èxit a Itàlia, va sortir a molts països del món, d'arreu del món, però vaig fer lectures d'aquesta novel·la fins i tot a Corea. Però aquest any fa 10 anys del terratrèmol i jo tenia 10 anys com a protagonista de la novel·la i crec que serà un viatge molt fort per mi i espero també pel públic.
L'última cosa que he de dir, i acabo ja, que farem l'11 i el 12 d'abril 2026 un homenatge al gran poeta d'aquella sala napolitana que us he dit abans, que és Casa del Contemporaneo. D'aquella sala va sortir un gran escriptor de teatre napolità que es deia Enzo Moscato, que va morir fa 2 anys. Enzo Moscato va ser el gran poeta napolità després d'Edoardo de Filippo, el gran poeta teatral napolità, després d'Edoardo de Filippo. Ell, juntament amb un altre que es deia Annibale Ruccello, són els dos, i altres 2 o 3 més o menys a Nàpols, que van tenir l'oportunitat de tornar a donar un conte teatral de la ciutat després d'Edoardo de Filippo. Li farem un homenatge que es diu Xuxueig sense consistència. És un vers seu quan diu, en una història molt bonica, que les prostitutes de les que està parlant en aquell text li prometen donar-li el Trianon i elles pensen que li donaran un gran cinema i en canvi és una càrcel, un càrcel. I ell diu que aquestes dones estan enamorades d'aquests xuxuejos sense consistències que són les paraules. I per mi sempre ha sigut un vers fundamental per la meva carrera teatral. Creure molt en aquests xuxueig sense consistència, que fora d'aquella porta ja no se sent. Doncs ho he dit tot. Vi voglio bene, grazie. Torno a passar la paraula a Guido Torlonia. Jo també m'afegeixo a tots els agraïments, sense tornar a fer els noms, però jo també m'afegeixo. Guido. Grazie Enrico. Y ahora llegamos a Elsa Peretti Days, Design and Philanthropy. Sería un homenaje dedicado a Elsa Peretti alrededor de la fecha de su nacimiento, que es el 1 de mayo. Y es una serie de veladas, encuentros y eventos que para celebrar este apoyo que siempre, para celebrar esta mujer extraordinaria y todo el apoyo que ha siempre dado al Teatro Academia. El año pasado hemos intentado de hacer una primera versión de esto, era un pequeño ciclo que se llamaba Dedicada a Elsa, y eran sobre todo eran eventos privados de asociaciones y que tienen el apoyo de la fundación, el apoyo económico de la fundación, y sea asociaciones que querían presentar el trabajo que han hecho, toda la gente que le sostiene y que le sigue, y así era muy interesante porque era muy emocionante ver el trabajo de estas personas. Esta asociación son como que trabajan, una con niños y jóvenes con discapacidad, que esta asociación le quiere inserir en el mundo trabajar. Y así eran estos chicos que mostraban, habían construido un espectáculo, y todas las familias que estaban en el público. Fue muy, muy emocionante. Así vamos a ver si conseguiremos una vez abrir un poco al público también, porque lo merece. Otra es una asociación que sigue las residencias geriátricas. Son jóvenes que trabajan como voluntarios en la residencia geriátrica. Así habían construido un espectáculo donde mezclaban unos de estos buenos que están en la residencia y estos jóvenes que actuaban entre ellos. Otra era una asociación que se llama Diálogos de Donne, y que trabaja con mujeres inmigrantes que llegan desde países fuera de la Comunidad Europea, y así han construido un espectáculo muy poético, cada uno en su propio idioma, con el vestuario de su propio país, y el teatro estaba lleno de familias, de niños, todas cosas muy, muy interesantes. Otra que pensamos de tener este año también es la Asociación Pereclosa, que trabaja con los gitanos de Barcelona. Y así es una oportunidad de ceder el espacio del Teatro Academia para mostrar el trabajo de estas asociaciones. Y esto fue muy impactante el año pasado, así es una parte importante de este ciclo
Elsa Peretti Days, que partirá desde el 21 de abril hasta el 3 de mayo. Pero en la primera parte de este ciclo, a partir del 21 de abril, tendremos estas masterclass por la primera vez con personalidades artísticas que siguen un poco la trayectoria artística y cultural que ha tenido Elsa Peretti. Así, este año me alegro porque tenemos, yo digo, en Italia un póker di donne, 4 mujeres fantásticas que ahora vamos a confirmar el calendario exacto y lo vamos a poner en la web, pero tendremos Isabel Cochet, que todos conocéis, una directora que hoy mismo tiene el estreno de su nueva película en el Festival de Toronto. Es una nueva película que ha grabado en Italia, coproducida con Italia, desde una obra de Michela Murgia, Tre ciotole, y hoy tiene el estreno. Así tendremos un encuentro, son masterclass, una charla y un encuentro con el público. Otra es Roberta Guidi di Bagno. Roberta Guidi di Bagno es una diseñadora, creadora de vestuario y escenógrafa que trabaja en el cine, pero sobre todo en la danza, en la ópera y en todo el mundo. Trabaja con compañías de todo el mundo, Houston, Australia, Ámsterdam, Berlino, Italia. Y en Italia es muy conocida porque siempre uno de los grandes bailarinos, Roberto Bolle, que es muy conocido, ella siempre hace el vestuario para Roberto Bolle. Benedetta Tagliabue es una arquitecta que está basada en Barcelona, en el estudio Tagliabue Miralles, y hace proyectos aquí en la ciudad, por ejemplo el Mercado de Santa Caterina, pero también fuera, al exterior, en todo el mundo. Es una docente, profesora también en universidades americanas. Y María Maute es una joven directora, sobre todo del documental, pero ahora va a estrenar en la próxima temporada La Scala con su primera dirección de una ópera lírica, y va a presentar aquí con nosotros un documental que yo lo quiero mucho verlo, ya lo he visto, quiero mucho verlo aquí en esta sala porque es sobre la relación de Giulia Lazzarini. Giulia Lazzarini es una de las grandes actrices del Piccolo Teatro de Milano, con quien yo he trabajado al principio de mi carrera y la quiero mucho, tiene 90 años, es maravillosa, y es un documental donde Giulia Lazzarini cuenta su relación y sus cartas con Giorgio Strehler, el grande director del Piccolo Teatro. Y así María va a presentar ese documental y después haremos una charla con ella después de la proyección. Todo esto es porque la Fundación Nando y Elsa Peretti apoya proyectos sociales y proyectos culturales. Y entre los proyectos culturales, el Teatro Academia es el principal proyecto que la Fundación apoya. Y tendremos por estos encuentros también el apoyo del Instituto Italiano de Cultura de Barcelona. Aquí, esto es dedicado a Elsa. Ahora vamos a empezar a hablar de la temporada de los espectáculos, pero quiero pasar la palabra yo a Fernando porque el primer espectáculo llega con la primera dirección, la primera vez que dirige Rubén Leguía, que es un actor que ha trabajado mucho con nosotros aquí, hace parte de la familia del Teatro Academia, y lo he dirigido yo la primera vez en la Venus de las Pies, y es una pequeña conexión que lo digo porque a esta época Fernando escribía críticas y había escrito una crítica stupenda, gracias todavía, sobre el espectáculo. Stefano Palumbo de la Fundación ha leído esta crítica y ha contactado, entrevistado a Fernando para traerlo aquí. Así es una pequeña conexión, pero va, sí. Ahora te paso la palabra. Bueno, la passo a vosaltres, vull dir, perquè vosaltres. Tornem aquí d'Itàlia ja, i només dir que estarem en Llogatera del 17 de setembre al 5 d'octubre, i Rubén Leguía, Julià Tudorol
És una proposta seleccionada en la 5a convocatòria de textos i projectes dels teatres de proximitat i teniu tota la paraula a vosaltres. Hola, prepareu-vos mitja hora. Per mi, avui dia, després d'estar ja gairebé 20 anys fent teatre, des del privilegi de que et truquin, que és un privilegi avui dia, ja fa 3 anys que vaig fer la primera producció amb Invitat Antofogo, que vam estrenar al Grec, i després la vam portar aquí, quan vam tornar a Barcelona, i estem a punt de fer 100 funcions, cosa que avui dia amb un monòleg és una alegria per celebrar. Encara hem d'anar a llocs que no pots dir que no, com Quito, Medellín i Bogotà, o sigui que queden coses meravelloses, i des d'aquest privilegi que et vagin trucant he sentit la necessitat de dir i ara què em ve de gust fer, què m'apela o què ens apela, perquè avui dia el teatre el pots fer, o a mesura que passen els anys, tinc la sensació que el fas com a ofici o com a estil de vida. Com a ofici és el teu que en fas la teva feina i vas de vacances, que també ens agrada anar de vacances, als artistes o als actors. Però com a idea d'estil de vida és què m'apela, què necessito, què sento que puc aportar una miqueta a la comunitat en la que visc. Amb Invitat Antofogo va ser la necessitat d'ajuntar l'Alberto Conejero amb l'Albertí, com pot ser que no hagueu treballat junts, i fer un espectacle que llastimosament avui encara és més necessària que fa 3 anys. Que fa 3 anys, quan la vam estrenar, parlant de la Ilíada i de la guerra, semblava que estiguéssim parlant sense voler d'Ucrània i ara també estem parlant, com tots sabem, d'altres coses massa bèsties que estan passant. I des d'aquesta necessitat de dir, ostres, formo part d'aquest col·lectiu, d'aquesta ciutat o d'aquest país, és un gust també, des del privilegi, poder aportar alguna coseta i qüestionar-te coses. Va arribar el text del Paco Gámez, que jo havia fet un text seu al FIN, al Teatre Espanyol, i amb el títol ja, evidentment, Llogatera, és un tema que ens apela, i sobretot per la seva contundència d'estil a l'hora d'escriure. Té una poètica brutal, on viatges i voles i al mateix temps té unes bufetades molt cruels. Quan ho vaig llegir, era inquilino, i li vaig dir, Paco, tiene que ser Llogatera. Y lo quiero dirigir yo y lo tenemos que adaptar a Barcelona, perquè això és una història que li havia passat a ell, a Madrid, ell és de Gent, però viu a Madrid, i d'una anècdota tan petita com que aquesta llogatera la fan fora de casa, comença una cursa emocional, una tragicomèdia elèctrica, i quan ho vaig llegir li vaig dir, tiene que ser Llogatera, li vaig dir, i tiene que ser Julieta Oriol. Perquè un monòleg, tot i que no és només monòleg, perquè apareixen molts convidats, la mare, l'amant, la de la immobiliària, el propietari, un gos, un veí... Un monòleg així necessita que estigui brillant el text, l'actriu i que el director els acompanyi. I estem ara gaudint molt, demà entrem aquí al teatre i amb molt de ganes de compartir-ho. Ha sigut fàcil, perquè quan els elements estan bé dius, bueno, és com una festa, hem d'anar avançant i passant-nos-ho bé. Des d'aquest sentiment de privilegi de fer teatre, però amb la contundència del que estem parlant, hem tingut la sort de poder comptar des del principi amb la complicitat del sindicat de llogateres, que han vingut assajos perquè, tot i que sigui una comèdia tragicòmica, cal una connexió amb aquesta realitat. I aquí estem, amb moltes ganes de compartir-ho i sabent que estarà de meravella. I que aquesta estarà brutal, vull dir. Bueno, jo poca cosa més a afegir, que primera direcció, primer monòleg, vull dir, ens hem agafat de la mà i ens hem tirat a la piscina i la veritat és que ha sigut i està sent una aventura molt fèrtil i molt xula a nivell de reptes i res, i després també això, que és un text del Paco, que és una xarxa, pots tirar a la piscina perquè tens una xarxa enorme i molt ferma i que al final, bé, Llogatera és una mica un retrat generacional, no? També penso d'aquesta gent que és el Paco, que és el Rubén, que soc jo, que són els meus amics, que al final és una història d'una tia normal que es dona de cap contra un sistema que no la deixa ser adulta funcional, no? Una mica. I res, moltes ganes de compartir-ho amb tot el públic i no ens allarguem més.
La propera proposta, no les estem, com veieu, explicant per ordre cronològic, però sí que estan connectades perquè també és proposta seleccionada en la 5a convocatòria de textos i projectes dels teatres de proximitat. Totes dues, Llogatera després i La Cabera abans, es veuran també a la temporada alta. I ara presentem Barbis, del Miquel Mas Fiol, que es fa també com a especial gràcia poder estrenar a Barcelona. Té un nou text que encavalca, crec, amb la reposició de la trilogia Millennial Lliure, crec que pillem l'última setmana, o sigui que passeu. Del 12 de novembre al 7 de desembre la tindrem aquí a l'Acadèmia i el Miquel, el Xisco i el Montoro, els dels intèrprets. Bé, bon dia, què tal, com estàu? Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a Acadèmia per l'acolliment d'aquest projecte. Des del començament ens hem entès superbé, la comunicació tot ha anat fluidíssima, així que moltes ganes d'estrenar aquest espectacle aquí a Barcelona. Jo soc el Xisco Segura, soc fundador de la companyia Mea Culpa, tenim per aquí Marian Desblado, que també és fundadora. I aquest projecte neix d'una coproducció del Teatre Principal de Palma, una companyia, un encàrrec que li van fer a Miquel Mas Fiol, que ja és el segon projecte que fem. Fa 4 anys nosaltres, la nostra companyia, vam voler fer un canvi, nosaltres ja fa 14 anys que estem treballant, però volíem fer un espectacle, volíem treballar en un àmbit jove, conflictes de gent jove, però des d'una mirada adulta. És a dir, espectacles que parlen de joves, però que impacten a tothom, perquè tots hem sigut joves, des d'un esperit crític, des d'una denúncia social, amb molt de sentit de l'humor, perquè el gambarrisme ens agrada molt, connectem molt amb això, i generant noves experiències. És a dir, a mi m'agrada molt, com a públic, que em passi alguna cosa, és a dir, que tingui una nova experiència, és a dir, que hi hagi una cosa original. No té que ser una cosa extraordinària, simplement que sigui una cosa original, que neixi d'algun lloc molt concret i molt potent, de la gent que hi treballa. I això és el que hem treballat amb el Miquel, i parlarà també l'Ann, parlarà també el Biel d'aquest projecte, però és això, és dir, buscar projectes, buscar experiències vitals, fortes, contundents i que puguin arribar a tothom. Així que, Miquel, podem parlar una mica de Barbis? Sí, anem a parlar. De què va Barbis? Barbis conta la història de Noel Reborn, que és un influencer que se dedica sobretot a donar consells als joves, sobretot als homes, de com ser un home de valor en el segle XXI. No deixa de ser un exemple de moltíssimes d'aquestes personalitats i d'influencers que se dediquen a adoctrinar-nos els joves a través de les xarxes. Un dia aquest influencer desapareix i la seva germana, que fa 13 anys que no se parla amb ell, juntament amb un admirador seu, emprendran un viatge, és una road drama, és un thriller, per veure què li ha passat, per què ha desaparegut i on és. A partir d'aquí comença una història trepidant. Jo crec que els espectadors que vinguin al Teatre Acadèmia trobaran una història molt divertida, molt entretenguda, que no te n'adones i passa, enganxa. I vaig escriure aquesta història sobretot per abordar una pregunta que em preocupa especialment, que és com podem arribar a estimar algú que proper a nosaltres però que té valors i que té valors completament diferents dels nostres. Com podem arribar a connectar si veiem que el meu germà a poquet s'està desconnectant dels meus ideals, de les meves idees i ja no tenim res en comú. Que això és un poc el que li passa a Sofia, la protagonista, que se n'adona que, ostres, el meu germà està prenent una deriva ideològica que se contraposa completament al seu. Com podem assumir això? Llavors, Barbis parla sobre la polarització d'avui en dia, els extremismes digitals que n'hi ha molts, i sobretot posa un mirall en aquesta problemàtica que estan consumint ara mateix els nostres joves a les xarxes. Sense caure en demagògia, sense caure en pamfleterismes, simplement mostrant una realitat i fent visible una cosa que està passant. Amb moltes ganes. Ho has dit tot. És a dir, tenim moltes ganes de compartir aquest espectacle, a més en aquest teatre que és tan proper, això serà molt guai. I jo crec que una mica el que tu has dit, o sigui, trobareu una història trepidant, una aventura que quan l'han compartit ha enganxat, amb molts de tocs de sentit de l'humor i amb un tema que jo crec que és el que tu deies, no? Que és superimportant abordar, que és com des de les xarxes l'extrema dreta
està arribant a la gent més jove i no tan jove, i més com de sobte utilitzen també un llenguatge com de rebeldia, no? Que pareix que sí que ara el més rebel és anar cap allà, no? O sigui que això, molt agradat de compartir-ho. No dius res, no? No. Bien. Sí, bueno, i el meu personatge, que és el més jove, no? Que és un adolescent que prové d'una família humil, i en aquest moment tan delicat en el que es construeix la identitat, topa amb aquests continguts d'aquest influencer que proposa solucions molt simples a problemes molt complexos, que ordena a través de la disciplina un món caòtic i se sent seduït i veu en aquests discursos, en aquest estil de vida, una manera de fugir, d'ascendir dins de la seva condició, no? De fugir d'aquesta vida dels seus pares i de construir-se una identitat. Llavors, aquesta obra és el viatge d'aquests dos personatges a trobar a l'influencer i alhora també és un viatge de construcció de la identitat o de confrontació d'identitats pel meu personatge, que és un adolescent, un cervell jove. Ara també presentem la primera coproducció, segona coproducció que veurem en temporada del Teatre Acadèmia, es titula Honestedat, és una coproducció del Teatre i House & Richman. L'ha escrit i l'ha dirigit en Francesc Cuella, que no és aquí. Ara t'expliquem. Sí. I Míriam Iscle i Àngels del Luz, els dos intèrprets, ens expliquen la proposta. Hola, bon dia. Nosaltres presentem Honestedat, amb l'Agnis i Míriam Iscle i Àngels del Luz. Avui havia de venir el Francesc Cuella i havia dit que li feia moltíssima il·lusió fer aquesta presentació. I just fa 20 minuts hem rebut un missatge que no pot arribar per motius personals i ens ha enviat per la font que... La que llegim. Així amb alçada tremolosa. A veure. Bon dia a totes i tots, és un plaer ser aquí, no hi ets. Ser aquí allà on siguis, presentant Honestedat. Una peça que d'entrada sembla voler parlar d'un valor ètic, d'una paraula gran, majúscula, que fins i tot pot fer una mica de respecte, però que en realitat el que fem a escena no és una lliçó de moral, sinó un exercici teatral. 2 punts. Despullar aquesta paraula, posar-la en situació i veure què passa quan es confronta amb la vida real, amb les emocions concretes, amb els efectes que ens lliguen als altres. Ja ha quedat llarguet un moment, El punt de partida és molt simple. 2 persones que es coneixen i s'estimen, no importa si parlem d'amor, d'amistat o de confiança professional, es troben en un despatx. Una diu no. No a despullar-se, no a fer el nu. No, en definitiva. I a partir d'aquí comença el terratrèmol. El que ens interessava era precisament aquest instant microscòpic i immens alhora en què una paraula aparentment senzilla desestabilitza tota una relació. Aquest moment en què les bones intencions xoquen amb la vulnerabilitat i l'ego i on la coherència i l'efecte s'enfronten sense que hi hagi un guió establert. Per això no hem volgut fer un discurs teòric sobre l'honestedat. És que és molt llarg. L'hem volgut fer ara el discurs aquest matí. Hem preferit entrar a les seves esquerdes. Ens interessen les paradoxes, les zones grises, aquella part de la veritat que incomoda i que ningú voldria mirar de cara. El teatre ens ofereix aquest privilegi. No donar respostes, sinó obrir preguntes, multiplicar perspectives. A Honestedat no hi ha bons i dolents, no hi ha posicions clares. Hi ha 2 persones que lluiten per sostenir allò en què creuen, encara que el preu sigui altíssim. I clar, això també és una invitació al públic. Volem que ens entri dins d'aquest espai tancat simbòlic, d'aquest despatx, que és també una mena de laboratori. Cada frase, cada silenci, cada respiració és matèria d'anàlisi. És un lloc on les emocions es dissequen. Tiro endavant, D'una altra manera, Honestedat és un experiment. Veure què passa quan traiem tot el soroll, tota la pirotècnia i ens quedem només amb l'essència del teatre, que és un intèrpret davant d'un altre i un públic al mig. És un retorn al nucli, a la vulnerabilitat, a moltes coses. Penso que el resultat no és còmode, però el teatre crec no ha de ser còmode. Ha de ser un lloc on ens permetem la incomoditat necessària per mirar-nos de veritat. I això, al cap i a la fi, també és un acte d'honestedat. Jo, Frank Cuellar, us vull convidar, jo us convido a venir a veure l'obra per moltes raons, però ho essencialitzaré en 2.
per gaudir d'unes interpretacions d'una molt fina precisió, ja ens hi podem posar, que us deixaran sense aire, sí, d'acord, no sé, en fi, moltes gràcies. Bé, farem el que podrem, ens fa molta il·lusió realment fer-la, almenys a mi molta, perquè també és retrobar-me amb aquesta persona després de 11 o 12 anys que ja tiràvem els plats pel cap. Fer-ho ara que som més vellets també em molarà. O sigui que gràcies a tothom. Moltes gràcies. Per tant, no ho he dit, la farem una estadat del 12 de desembre a l'11 de gener. A continuació del 21 de gener al 15 de febrer, una altra coproducció del Teatre Acadèmia, en aquest cas amb la conquesta del Pol Sud. Els objectes flotants, després de la tempesta. El que ho expliqueu vosaltres. És una iniciativa que sorgeix d'un lloc molt especial, que us explicarà. Les tres intèrprets són Anna Sau, Helena Gadés i Ariadna Montfort. I aquí tenim també el Carles. Hola. Bon dia a tots i totes. Doncs és un privilegi estar aquí al Teatre Acadèmia, és una sala que des de fa temps em trobo molt bonica, que m'agrada molt també com a públic i els projectes que estan construint. I aquí explicaré una miqueta en què consisteix aquest muntatge que es diu Els objectes flotants després de la tempesta. Aquest muntatge pretén transmetre el recorregut d'experiència de dues joves dones, la Montse Clotet i la Tessa Harry, que avui no hem pogut ser aquí, però que està marcat pel dol. En un moment determinat, aquestes dues joves dones van perdre la seva parella i van esdevenir vídues en un moment en què se suposa socialment que eren joves. Vídua és una paraula que normalment passa a l'associem a persones que tenen vídua, a persones que tenen una certa edat, i això a elles els va passar com molt aviat. Aleshores, és la història d'aquestes dues dones. A la conquesta del Pol Sud ens basem sempre en el treball sobre experiències reals, experiències viscudes per testimonis amb els quals treballem a escena i testimonis amb els quals treballem a escena. I aquest cas potser és una mica especial perquè elles no seran a escena, però la base del treball és aquesta experiència. D'alguna manera és una història de sororitat perquè explica com aquestes dues dones al principi viuen això que els hi passa, aquesta tempesta la viuen per separat, la viuen de forma aïllada, com si la viuen soles, i és una història en la que en un determinat moment es coneixen, entren en contacte també amb alguns grups de diàleg en què es comparteixen aquestes experiències i després on posem l'accent en aquest muntatge és què fan i què construeixen amb aquesta experiència. I el que elles construeixen és, el que estan construint en realitat és un seguit de textos que veuran la llum, que seran publicats. Per tant, volen construir un llibre que reculli la seva experiència. I després una cosa que fan, bastant aviat, arrel de conèixer, és obrir un compte d'Instagram que es diu El Club de les Viudes, amb la U entre parèntesis, de manera que també es pot llegir com el Club de les Vides. I aquest compte d'Instagram es converteix molt aviat en un compte molt seguit, que genera molt de diàleg, on hi ha molts comentaris, on hi ha molta gent que penja fotos, es converteix en un lloc de diàleg i és a través de les xarxes. Jo personalment moltes vegades soc reaci al món de les xarxes i en canvi el Club de les Vídues m'ha semblat una cosa, un signe dels temps pràcticament, això de les xarxes, que ha facilitat tot aquest naixement d'aquestes espurnes de diàleg, aquestes persones que es coneixen, tot i que viuen molt allunyades, amb la base d'aquest compte d'Instagram, en el qual la Montse i la Tessa han anat publicant, ara fa molt de temps que no ho publiquen, per exemple, però han anat publicant les seves experiències quan han sentit la necessitat de compartir-les.
Per tant, és la història d'aquesta relació, és la història de la relació entre aquestes dues dones. El muntatge en el que estem començant a treballar és un muntatge en el qual treballarem sobre l'experiència d'elles dues, però elles dues no seran a escena, com dèiem, i a escena tindrem 3 intèrprets, que són l'Helena, l'Anna Saún i l'Ariadna Montfort, que cadascuna amb la seva sensibilitat ens faran podríem dir, de transmissores d'aquesta experiència. És un repte molt gran, és una manera de treballar que fa temps que no la seguíem. Tindrem l'experiència de la Montse i de la Tessa enregistrada i documentada en vídeo i l'Anna, l'Helena i l'Ariadna faran de pont amb el públic. I quina és la finalitat? És a dir, per què volem fer això? Doncs perquè la Montse i la Tessa es van adonar que, vivint la història, vivint la tragèdia que estaven vivint, que no se'n parlava. Trobaven que al seu voltant no es parlava de dol, que van haver d'enfrontar-se també a molts llocs comuns, a moltes frases fetes, a una cosa que passa en la nostra societat que no parlem gaire de la mort. I una de les coses que ens va impressionar a nosaltres com a equip a la Conquesta, quan parlàvem de la possibilitat de fer aquesta dramatúrgia amb la Irene Vicente, era la idea que elles han patit un procés de transformació. I el que vol aquest muntatge és acostar al públic aquesta transformació, com a través d'una experiència que és de mort, de pèrdua, elles han patit aquesta mena de recorregut que t'impressiona molt quan t'expliquen que les ha costat moltíssim a la vida. I abans d'entrar estava parlant amb l'Helena un momentet d'aquella gran pregunta de si les persones canviem o no canviem. I moltes vegades es diu no, és que les persones no canvien. Però si he de dir la veritat, jo que la Montse, que per cert, la Montse Clotet, una d'aquestes joves dones, jo la conec des de fa molt de temps. La seva experiència de dol és una experiència que d'alguna forma també em toca, perquè jo coneixia a la seva parella. I jo l'he vista canviar davant les reunions d'amics o trobades que hem fet. He vist una mica la gestació d'una persona que ara realment és una persona una mica és diferent, està molt més connectada, molt més a prop de la vida i que ha canviat molt la seva mirada de la vida. Elles diuen que quan perdem una persona estimada, el dol és un procés d'acceptació d'això i que implica assumir que el mapa del món ha canviat, implica assumir aquest nou mapa del món. Evidentment la realitat, la societat, tot segueix igual i el que canvia és la mirada de la persona sobre aquest món. La intenció és la de transmetre amb totes les eines possibles, com sempre hem mirat de fer, l'experiència d'aquestes persones, que està feta de moltes coses. És una cosa molt bonica d'aquests textos, que és que tu entens molt la seva experiència perquè t'ho expliquen a través d'episodis molt quotidians, a través de coses molt senzilles. I a través d'això, a través de coses molt senzilles, aparentment petites, realment t'arriba molt forta, d'una manera molt forta, la dimensió del que els ha passat. I també perquè, com també estava comentant abans amb l'Helena, citava el meu pare, per exemple, que em deia un dia, no, clar, és que quan et mors no t'emporta res. I aleshores trobem que políticament té, des del punt de vista de la dimensió col·lectiva, d'això que transmetrem, és molt poc, parla d'una visió del món molt poc materialista. Realment, si parléssim una mica més de la mort i que ens hem de morir, les converses anirien a un lloc més del ser que del tenir. I crec que en la societat en què vivim, posar l'accent en allò que no és material, pot tenir un sentit. Com deia, de fet, treballarem d'una manera una mica diferent perquè hi haurà intèrprets en escena i que en realitat avui és un dia important perquè és de les primeres vegades que estem
que estem totes plegades i estem començant a cosir, a endreçar, a treballar sobre aquests textos i la veritat és que li trobem molt de sentit. Li trobem molt de sentit això i esperem que el públic ho gaudeixi i que rebi, que pugui compartir aquestes experiències. És un tema d'aconseguir treballar sobre l'empatia. Moltes gràcies. I gairebé, finalment o gairebé, tindrem el dia que va morir David Bowie, dramaturgia i direcció d'en Pau Colla a partir de la novel·la d'en Sebastià Cortell. La tindrem aquí al Teatre Acadèmia del 31 de maig de 2026. Hola, sí. Bon dia. Molt content d'estar aquí presentant això. Aquesta peça neix d'un pseudocàrrec d'una cosa molt xula que fa Produccions de Ferro a Mallorca, juntament amb la Fundació Mallorca Literària, que és liar a 3 dramaturgs o dramaturgues per agafar una novel·la, una peça narrativa també de les illes, i convertir-la en una peça teatral, molta cosa cuita, que és també part de lo divertit, amb un mateix repartiment. L'any passat jo vaig triar el dia que va morir Bowie de Sebastià Cortell, ho vaig tenir claríssim. Vaig tenir la sort i l'honor de compartir cicle amb en Miquel també, i també va fer la seu, que ja xerraré de la seu quan tingui l'oportunitat. I simplement això, és una adaptació, una altra adaptació d'una novel·la a damunt tots els escenaris enguany, em sap greu, pido perdó. Però sí que han fet una feina molt xula amb en Sebastià Cortell, perquè la veritat és que, clar, és una novel·la que qui l'ha llegit dirà com s'ho han fet, perquè és una novel·la que està molt fragmentada, els capítols són 2 o 3 pàgines, tot passa molt aviat, i a mi, els que heu vist el meu teatre també sabreu que ja va bé aquest rotllo de passar d'un costat a un altre, que tot sigui molt dinàmic. Aleshores, he fet com una feineta de veure cap a on m'aduia aquesta història, he hagut de deixar enrere coses de la història que a nivell dramatúrgic potser a mi no m'aportaven tant, i de crear tot un arc d'un personatge, que és aquest personatge principal, el jove turmentat, se diu així la novel·la, no té nom, ja ho veig en el Lluís, bastant turmentat, i lligar-ho d'alguna manera que tingui sentit en una peça d'una hora. El jove turmentat, ve d'acabar, pels que no ho sabeu, jo soc una bàsica i ho he juntat o ho he lligat amb la Divina Comèdia de Dante, he anat molt més enllà, tampoc me l'he llegida sencera, he anat a lo que m'interessava. Dante parla d'una selva oscura, és que anava a dir aquesta cita i dic no vull anar de culte perquè tampoc ho soc tant. Dante parla d'una selva oscura, i aquesta selva oscura que ha recorregut aquest jove turmentat durant anys a Barcelona, que ja pot ser els carrers de la Rambla de vespre, la Sauna Casa Nova, que també és una selva oscura, o les cambres fosques d'Arena, ara ja no n'hi ha, però n'hi havia. Són selves oscures, un dia s'heu abocat a l'espera d'uns resultats d'una prova que determinarà si té o no una infecció de transmissió sexual corrent pel seu cos. Aquesta sala d'espera se convertirà en un purgatori, per això ho vaig dir a la Divina Comèdia, ja us dic, bàsic total, que durà a enfrontar-se una mica a totes les decisions, les bones i les no tan bones que ha comès durant la seva curta existència, i a retrobar-se amb tots els fantasmes, amb les seves relacions familiars i amb la incapacitat d'estimar i amb l'accés, el consum en excés
de tot, no? D'alcohol, de drogues, de cossos. I això és una mica el dia que va morir David Bowie. Clar, tot això és dia que mor David Bowie, per això se diu així, no? I també s'hi veurà reflectit, s'haurà tenyit, no? La música de David Bowie i la seva importància com a icona durant la peça. L'acompanyen en Lluís Febrer, l'acompanyen en Xavi Frau i na Caterina Florit, que fan multipersonatges, que també és una cosa que m'agrada molt. I ja està, és una peça molt dinàmica, molt xula, que vos he de dir jo, no? I a més és la primera vegada que dirigesc, o sigui que també he de perdre'ns. I ja està, que espero que vegeu i que us agradi molt. I ja per acabar, estem treballant encara en dues últimes propostes. Llavors, una tenim previst fer-la al juny del 2026. És una proposta que també surt en el Teatre Batega, és una nova convocatòria que no explicaré perquè encara no està tancada i perquè l'explicarem com en el Teatre Batega quan toqui, que és un cicle de dansa als teatres de proximitat de Catalunya. Mirarem com formar-ne part. I també una coproducció del Teatre Acadèmia amb una altra companyia que encara no podem dir perquè la nostra intenció és que sigui també coproducció amb el grec, llavors no es pot dir. És una autora i directora catalanes que ja han treballat plegades amb una companyia que també ho han fet i que ens fa, no puc dir res més que ja el títol, no? Molta il·lusió també. I res, moltes gràcies, sobretot companyies, premsa, el que us he de dir. També passem al torn de preguntes, si teniu alguna. Bon dia, no hauríem de concretar només si la internacionalització italiana, diguem-ne, té portes més obertes cap a altres països en un moment donat. Si està contemplat així o es limita només a la vostra circumstància. No, nosaltres estem treballant per fer... Aquest primer any hem identificat Nàpols com a ciutat partner, però ens agradaria treballar més enllà d'Itàlia i estem intentant identificar dues ciutats més pels propers anys. Ens agradaria que una fos Nova York, pel recorregut també que va tenir Elsa Peretti a Nova York, per la importància que va tenir aquesta ciutat per ella. Clar, és molt difícil. Així que aquí ho dic, però aquí dic també que és molt difícil fer-ho i no sé si ho aconseguirem, però a nosaltres ens agradaria molt. Què vol dir fer Nova York? Vol dir fer potser textos de nova dramaturgia de Nova York i intentar que una cosa nostra vagi d'alguna manera a Nova York. També perquè trobem que en aquest moment és una ciutat on es concentra una gran energia, entre cometes, moderna, que no vol dir bona. I la tercera ciutat estem parlant encara no sabem quina podria ser. Però sí, la intenció és aquesta, reduir-nos més enllà de Barcelona i Itàlia. Encara que probablement Itàlia i Nàpols es quedarà sempre com a partners del projecte. Jo com Molt bé, doncs ara passarem a fer la foto de família i a l'escala o a l'entrada. I això, moltes gràcies. Gràcies.